Després de l'oferta explícita d'Esquerra Republicana a la CUP per formar govern a Cardedeu, més de 100 persones han participat a l'assemblea oberta que aquesta candidatura d'Unitat Popular ha fet per decidir el seu futur. Dividits en taules de treball, la CUP ha definit les seves prioritats en diferents àmbits. La qüestió clau és que de l'assemblea d'avui no en sortirà una decisió ferma, sinó que recolliran els diferents punts de vista com a element de treball de cara als propers dies. A partir de l'assemblea d'avui, recollir tota la informació, les persones fixes a l'assemblea, doncs, contrastar-ho, què és el que s'ha dit, què és el que no s'ha dit, i bueno, tornar-ne a parlar, i bueno, també començarà a ser moment de parlar amb Esquerra i a partir d'aquí anar treballant. Si la CUP finalment es decantés per no pactar, l'altra opció d'Esquerra per tenir una majoria sòlida seria un pacte amb els tres regidors del PSC i el de Gent pel Canvi. Convergència i Unió, amb tres regidors, ja va anunciar que es mantindrien a l'oposició durant el mandat que s'iniciarà el 13 de juny.